No, todavía no. La Volta a Catalunya ha travessat Terrassa aquest dissabte durant la sisena i penúltima etapa de la prova. Un primer grup de 5 escapats ha entrat a la ciutat quan tot just passaven 2 minuts de les 3 de la tarda. Eren Harold Tejada, Dimitri Strahov, Matej Mohoric, Matías Jensen i Antoine Duchesne. L'etapa havia arrencat a Tarragona a 1:45 del migdia i arribava a Terrassa provinent del port d'Ullastrell, conegut popularment com el Suro i considerat de tercera categoria. La resta de ciclistes han arribat només 5 minuts després dels escapats i tots plegats han travessat la ciutat per la Nacional 150, enfilant després en direcció a Castellà del Vallès. El final d'etapa era a Mataró, amb un recorregut total de 194 quilòmetres que s'han decidit a l'esprint final i ha guanyat Peter Sagan. Són molts els agrencs que han aprofitat la vinentesa per veure passar els ciclistes i tot el seguici de vehicles dels equips i de seguretat de la cursa. Des dels més aficionats a pedalar fins als qui simplement tenien curiositat per treure-hi el cap, tots han agraït que un esdeveniment així passés tan a prop de casa. Havia sigut ciclista jo, i havia corregut i tot, i som molt aficionat. Llavors, pues, me l'ha dit el meu fill, que passen ara, que jo estava treballant, i pues, vas a veure'ls. I tant, de fet, trec la bici per primer cop aquest any a la carretera per veure'ls, vull dir que millor ocasió que aquesta no n'hi ha. Doncs nosaltres som triatletes i bueno, fem natació, ciclisme i carrera i bueno, aquest any estem una mica parats pel tema de la pandèmia i és que estic embarassada, però bueno, ens agrada molt el ciclisme i hem vingut aquí a treure el cap. No, ciclisme no molt, però mira, per fer alguna cosa. El que no ha pogut veure el públic terrassenc és l'equip patrocinat per l'empresa de la ciutat, Kern Pharma. Dos casos de Covid-19 entre els seus corredors havien fet que es retirés just el dia abans de passar per Terrassa. Els aficionats sí que han pogut animar el participant agrenc a la cursa, Antonio Pedrero, de l'equip Movistar. Aquesta era l'edició número 100 de la Volta a Catalunya, la tercera prova ciclista per etapes més antiga del món, només per darrere del Tour de França i el Giro d'Itàlia.